Breument, el primer que ens preguntem en veure aquesta moció és per què no és institucional. Per què no és institucional? Només hem sentit matisos de discrepància. Es podien fer via esmenes o d'acord, amb acords separats, però no entenem com una qüestió tan bàsica no és institucional. Bé, el que fa especial aquest cas són les imatges. De violacions n'hi ha una cada 8 hores. La setmana anterior es van absoldre unes persones que havien violat una pacient en una ambulància durant força estona. Hi havia bastantes, evidentment no entraré aquí en el relat, però el tema de la violació, el tema de les agressions sexuals al nostre país i al conjunt del món és un problema de salut pública de primer ordre. El cas especialment horripilant de la manada és la reincidència. No només la reincidència, sinó les imatges. O sigui, com plasmaven imatges, a més, robaven absolutament la dignitat de la víctima fent imatges i, per tant, fent gala d'això. No? Però penso que, bàsicament, aquest cas que ens posa els pèls de puntes perquè som capaços de veure l'impune, lo festiu, l'oci, lo normalitzat que està en alguns grups d'homes aquest tipus d'agressions. Ens preocupen els fets, i dic en alguns grups d'homes perquè si hi ha una violació cada 8 hores doncs ha d'haver-hi un grup d'homes important que siguin presumiblement violadors. Ens preocupen els fets, però volem subratllar que no és un fet aïllat. Avui hauríem de parlar d'aquella vella frase que deia la justícia, los ricos nunca entran, los pobres nunca salen, i les mujeres sempre són culpables. No? La cultura de la violació és present en la nostra societat i també en les relacions sexoafectives que tenim dia a dia. Els en poso uns quants exemples relacionats efectivament amb el cas de la manada, que jo penso que encara tenen més gravetat que la pròpia sentència judicial. La manada, el concepte de la manada, és els conceptes més buscats des de fa mesos en pàgines pornogràfiques d'arreu de l'Estat. Per tant, la busca d'aquests vídeos i la busca de conceptes de relacions sexuals amb abusos de poder i amb agressions físiques és, diguéssim, una categoria de consum sexual al nostre estat. La carnassa mediàtica que va haver-hi prèvia, on hi van participar molts programes d'àmbit estatal, prèvia a la pròpia sentència, fotia els pèls de punta, on es parlava de la vida sexual, on es parlava de la vida que havia refet aquesta persona, on es seguia la víctima i on s'exposaven, diguéssim, dades d'ella i per tant se la revictimitzàvem. Hi ha webs, avui en dia, actualment, que estan difonent les dades de la persona que va patir la supervivent de violència sexual. Avui dia hi ha webs que a més han fet, i això ho hem vist amb una carta que ha publicat un dels propis agressors, on donava agraïment a webs que donen suport d'una forma real, física, que existeix gent que dona suport en aquests violadors. I finalment, l'últim element que és posar en dubte, i per mi aquesta és una qüestió que totes les dones d'aquesta sala podran compartir, és posar en dubte el desig o no de la noia. Quan qualsevol dona, en aquesta circumstància, veu una circumstància des de fora, veu que una persona de 18 anys o de 19 anys, una persona jove, gairebé adolescent, està sent penetrada alhora per 5 persones, anal, oralment i vaginalment, mentre a més diguéssim, se la humilia, o sigui, posar en dubte si hi havia desig o no hi havia desig, o sigui, incorre en la contradicció de sentit comú més gran que se'ns pot tirar a la cara. Jo crec que qualsevol dona és capaç d'assegurar que això no és ni tan sols és qüestionable. La sentència, per tant, és la translació d'un pensament hegemònic. El cos de la dona és un camp de batalla i aquest camp de batalla ajuda a vendre, ajuda a comprar i sobretot s'ha de consumir. El més greu de totes aquestes qüestions ha sigut, efectivament, doncs, el debat sobre el consentiment. Nosaltres també tenim discrepàncies amb alguna qüestió de la moció. Creiem que hem d'avançar més enllà del no és no. No és que només no és no, no és que s'ha de consentir. Consentir és una activitat passiva, és que hi ha d'haver desig. Les relacions han de ser sanes, han de ser horitzontals, han de ser consensuades. Les relacions afectives i sexuals han d'estar basades en l'horitzontalitat, no en consentir que un altre consumeixi, doncs, efectivament, el teu cos. Pensem que la paritat segurament no és la solució. Ho deien algunes feministes, l'opressor no seria tan fort si no tingués algunes col·laboradores de la seva banda. No? I, per tant, la paritat no necessàriament respon a una perspectiva de gènere, però sí que ho és, almenys, posar elements que no ho posin en dubte, per exemple, el desig o no d'aquesta persona. Per descomptat, la revictimització del procés judicial és completament vergonyant i inadmissible, fa que moltes de les supervivents de violència masclista s'ho pensin una, dues, tres vegades abans de ni tan sols formular la denúncia, i segurament aquest és l'últim escalafó, abans han de passar, doncs, efectivament, per una comissaria, han de tornar a explicar
explicar el relat, han de, etcètera, han d'explicar el relat diverses vegades amb el traumàtic doncs, que això pot significar, i tot i així nosaltres no som gens partidàries del populisme punitiu, no som partidàries, pensem que les presons ni rehabiliten, ni eduquen, ni tan sols segurament serveixen per atacar els problemes, i aquí discrepem profundament de vostès. El que ens cal és una nova cultura de les relacions, el que ens cal és un feminisme, sí, efectivament, un feminisme empoderat i potent que sigui capaç de començar a destriar el gra de la palla i començar a dir, com s'està dient, me too, a mi també em van agredir en aquest espai, en aquest espai, en aquest àmbit. Aquestes actituds són censurables i per aquestes no hi passarem. I segurament, a mesura que les dones estiguin més empoderades i sàpiguen el que no volen i el que volen, seran també, diguéssim, més capaces d'afrontar, d'acord, acabo ja, a tots els embats que el masclisme ens té preparats. Sí, la justícia és patriarcal. Vostè es diu, són independents, jo li dic, estan desconnectats, precisament per la qüestió aquella que li deia, com pot ser que posin en dubte el desig d'una noia de 18 anys en la situació concreta de perill que corria la seva vida física en aquell moment. Creiem que cal un canvi en el model de relacions, cal trastocar efectivament totes les relacions de poder, cal que ja no valguin excuses com les que deien els famosos productors de Hollywood, és que jo estava educada en els anys 60, miri, doncs això ja no ens valen. I cal també que si fa un any que vam aportar el protocol, precisament perquè cal una nova cultura de les relacions, aquests protocols es facin no de forma hermètica, imposats, sinó dialogant amb les entitats que els han d'implementar, perquè si no, no ens serviran de res. Simplement, hermana, jo, si te creo, moltes gràcies al grup proposant per haver fet aquesta moció i per donar veu a les supervivents de la violència masclista.